Encenen les espelmes que els il·luminarà un xic el trajecte en aquesta nova ruta nocturna pel cementiri de Poblenou, inaugurat el 1775, el primer fora de la ciutat emmurallada. La Margarida, una burgesa del segle XIX, explica la història i la cultura d'aquest recinte funerari vinculat a la història de Barcelona. L'alcalde de l'època, Josep Maria de Cabanes i Escofet, rep els visitants. Però no serà l'únic personatge que els farà reviure la història de ben a prop. Uns metres més enllà, el bisbe Sitjà el saluda. I és que gràcies a la seva iniciativa i empenta es va construir l'actual cementiri d'estil neoclàssic, obra del que també coneixen l'arquitecte Antoni Ginesi. Tothom fos enterrat de la mateixa manera, on no hi hagués cap discriminació. Entre els panteons i sepultures de figures il·lustres de la nostra història s'aturen en aquest, el del músic Anselm Clavé. Cementiris de Barcelona ha organitzat la ruta aquest dimarts i dimecres, vigílies de Tots Sants. Les més de 1.000 persones que s'hi atansaran coneixeran a la part final del recorregut un espectacle de conte i dansa en motiu del Dia dels Morts de la tradició i cultura japoneses. Entre els visitants n'hi ha que repeteixen i d'altres ho coneixen per primera vegada. El primer cop que vaig anar a la ruta del cementiri de Montjuïc em va agradar moltíssim, em vaig trobar una cosa curiosa, perquè normalment apartem el cementiri, no?, de la vida quotidiana. I em va agradar la manera de fer-ho i bueno, per això volia repetir aviam aquesta com era. No és la primera vegada que visito un, perquè realment es poden veure coses molt maques, no? Totes les criptes i tota la ruta que estem fent, sota la zona dels burguesos on trobes tots els temples i aquestes criptes que es feien, és una obra d'art, la veritat. I fem una visita com una recreació històrica, doncs hi ha públic que potser li fa una miqueta de temor d'anar-hi, i entra d'una altra manera. I llavors s'aficiona i pensa, pues, per què no fer una visita al cementiri amb les visites que fem els diumenges. La música clàssica els acompanya enmig de tot aquest passeig. Els que vulguin conèixer de prop la història dels cementiris tenen una oportunitat cada diumenge al matí. Es fan visites guiades en aquest mateix i també al de Montjuïc.